Socialista, senyora Díaz, té vostè la paraula, endavant. Gràcies, president. I nosaltres, tot i que el vot no coincidirà, sí que solaparem una mica la intervenció amb la que acabem d'escoltar per part del portaveu del grup de l'Entesa, tenint en compte que aquests són els darrers pressupostos, efectivament, d'aquest mandat, que estem a 5 mesos de les properes eleccions municipals i, per tant, ja no només hem mirat el que conté aquesta proposta de pressupostos que avui es porten aquí a aprovació al ple, sinó tota la trajectòria que hem portat els diferents pressupostos que s'han aprovat durant tot aquest mandat. El que volem fer és una valoració no exclusivament de l'exercici 2019, sinó de la trajectòria de la Diputació, com deia, en aquest mandat. I primer per fer-ho també és imprescindible recordar en quin moment estem, perquè des del 2015 fins ara, a finals, a les acaballes del 2018, ha canviat coses en el panorama econòmic, des del punt de vista de les xifres macroeconòmiques, i és una cosa que anem repetint i que segurament anem compartint. La sortida de la crisi pot ser molt evident, perquè quan tu tens una taxa de creixement que és important i que és més important de la dels països de l'entorn, l'evidència és aquesta, però en canvi quan ja mirem i posem la lupa i ens anem al detall, mirem els municipis, mirem fins i tot també què és el que passa a les famílies dels diferents pobles i ciutats, municipis, les del país en general, no només les de la demarcació, el que veus és que aquesta millora de l'economia, aquesta sortida de la crisi en indicadors macroeconòmics no s'acaba de traslladar exactament a la vida quotidiana de la gent. I també, en aquest cas, com deia, solapant-me una mica amb el portaveu que em precedia en l'ús de la paraula, efectivament és cert. A més, no només tenim el panorama macroeconòmic i microeconòmic quotidià i familiar, sinó que el que veiem és que en aquest moment s'estan produint les aprovacions dels diferents pressupostos. Hi ha ajuntaments de la demarcació que ja han fet aquesta aprovació inicial, altres que la portaran en breu. En aquest moment estem en el punt també, en el dictamen i en el punt d'acord per veure si s'aproven, que previsiblement s'aprovaran els pressupostos també de la Diputació de Barcelona, però en canvi tenim moltes incògnites sobre el que pot passar a un altre nivell, i també són pressupostos que ens impacten a la vida, ens impacten als ajuntaments, però impacten la vida de la gent. El pressupost de la Generalitat, que algun efecte ha de tenir en les coses que aquí parlem, tractem i aprovem, i també el del Govern de l'Estat, els pressupostos generals de l'Estat. Per tant, molt ràpidament, perquè no tinc temps, el panorama és aquest, el panorama de situació econòmica, el panorama dels diferents pressupostos, i bé, com s'espera sempre del món local, responsabilitat i entesa, fins i tot en aquells municipis on hi ha representacions superplurals, superdiverses, però que acaben posant-se d'acord per tirar endavant un pressupost, que és el que també des del nostre grup, el grup socialista, entenem aquí a la Diputació. Perquè quan mirem el projecte, jo crec que també amb tota la franquesa nosaltres no haguéssim fet exactament aquest pressupost. Jo crec que això sí que ho podem reconèixer. Hem sentit algunes coses que no les repetiré, però que també nosaltres podríem donar suport, perquè no només aquelles mocions o aquells acords que s'han portat a terme per part d'aquest plenari no s'acaben de veure reflectits aquí, sinó fins i tot alguns pocs, però alguns dels acords que el govern de la Diputació ha portat a terme durant aquest mandat en diferents exercicis amb el mateix grup socialista, doncs alguns, no faré el llistat avui, alguns tampoc hem vist una translació directa i no els hem vist impulsats i recollits en les diferents partides. Bé, però tot i així nosaltres valorem positivament, tot i que no és el projecte de pressupostos que nosaltres haguéssim portat, sí que valorem positivament una sèrie de coses. Per nosaltres és important la primera, la major, i és una cosa que no podem negar, malgrat alguns comentaris que hem sentit, i bé, doncs és la salut de les xifres i de l'economia d'aquesta institució. És, per sort, una salut, podríem dir, de ferro, perquè ve de fa molt de temps, i continua, i per nosaltres sí que és no l'única condició, però és una condició necessària.
per poder donar suport. Pensem que és molt important. En un moment, com hem explicat, que hem sortit de la crisi, però que hem passat anys molt difícils, quan mirem altres administracions i no podem dir exactament el mateix, doncs la tranquil·litat de veure com les prioritats poden ser diferents, però com es gestionen d'una manera responsable els recursos públics de tothom, per nosaltres és un punt important per poder donar suport a aquests pressupostos. És cert que després podem afegir el tema que ja coneixem i que jo no repetiré, que sí la regla de la despesa, que sí l'equilibri pressupostari, que sí la solvència financera i que sí d'altres coses que, evidentment, no només aquesta Diputació, sinó a molts ajuntaments ens acorseta. I la llàstima és que són uns criteris, són unes regles que s'han d'aplicar a tot arreu amb independència d'aquesta salut econòmica de la que parlava, perquè en el moment de la crisi nosaltres fins i tot haguéssim pogut entendre que aquestes regles s'haguessin aplicat a aquelles administracions, o en concret a aquelles administracions locals que no haguessin exhibit això. Però en el moment en el que són molts els ajuntaments i és la mateixa Diputació la que tenim una llarga trajectòria de fer una despesa, crec que molt responsable i eficient dels recursos públics, no té cap sentit que en aquest moment encara tinguem a sobre aquests corsers que no ens permeten poder fer aquelles polítiques que incideixen directament en la ciutadania. Per tant, dit això, el punt número 1, necessari, no és l'únic, imprescindible però necessari, uns números, com deien, que estan completament sanejats, unes xifres que estan completament sanejades, doncs ja entrant en concret, el que hem vist sobretot en aquest pressupost reflectit és com es recull i s'aposta especialment per vetllar que aquells ajuntaments que han estat infradotats o fins i tot que han pogut necessitar un suport extraordinari per poder acabar algun projecte molt destacat, no només pel municipi, especialment també amb impacte a la seva comarca o amb impacte a la demarcació, ha quedat recollit aquí i penso que per nosaltres és especialment important, com ho és també el fet que aquest pressupost recull els elements necessaris per poder regularitzar les condicions laborals de l'empleat públic de l'organisme. Tot i que sembla ser que encara pot quedar pendent algun serrell, crec que encara hi som a temps, encara queden alguns dies per acabar de tancar aquest petit serrell, però en definitiva que aquests elements es posin de manifest i es puguin recollir en aquest projecte de pressupostos, per nosaltres evidentment és molt positiu. Com deia, aquest pressupost ens satisfà i ja poden imaginar que el nostre vot, per tant, serà un vot favorable, com hem mantingut al llarg de tot el mandat, un vot favorable, responsable i sempre crític en aquelles coses que pensem que poden ser oportunitats de millora, però deixi'm sobretot que posi de manifest dos o tres coses que alguna també ha sortit i nosaltres tornarem a insistir, com és, per exemple, el tema de les escoles bressol. Qui ens hagués dit a nosaltres que haguéssim vingut aquí a demanar al govern i expressament al president que estigués molt clar i molt recollit en els pressupostos el suport a les escoles bressol. I per què dic això? Doncs perquè nosaltres sempre hem defensat de manera molt ferma que qui té la competència és qui s'ha d'encarregar de portar-la a terme i que aquí qui té la competència és el govern de la Generalitat. I per tant, res més lluny del nostre desig de que cadascú al final s'encarregui o carregui amb les seves responsabilitats o amb les seves competències. Però també és cert, com quan hem donat suport, de vegades a contracor amb el que pensàvem i amb el que sentíem, és imprescindible per nosaltres que sigui l'equip de govern també que d'una manera formal es pugui comprometre que en el cas que els ajuntaments ens tornem una altra vegada a trobar desemparats, que se m'entengui aquest qualificatiu, desemparats o sense el suport necessari per portar a terme una etapa educativa tan important com és l'etapa 0-3, doncs tinguem, si més no, la Diputació, que sí serà capaç d'aprovar els seus pressupostos perquè esperem i entenem per la suma que avui es farà aquesta aprovació inicial del pressupost, doncs que es pugui, via modificació, via remanent o via que és la que estimi oportuna, el govern de la Diputació de poder donar suport en aquesta matèria d'escoles bressol. Ens preocupa també els plans d'ocupació, perquè la veritat és que ens alegra veure que com de nou apostem
per una cosa tan important com és aquesta, que, com dèiem, malgrat el creixement, la sortida de la crisi, encara tenim moltes persones a la recerca d'una feina en condicions de dignitat i de qualitat, i és per això segurament també que encara hi ha molta gent que ha de recórrer als serveis socials del seu municipi per poder corregir allò que no pot aconseguir mitjançant un treball digne, però aquest any el que veiem és que l'aportació és notablement inferior al que he tingut altres edicions, altres anys, els 60 milions d'euros que vam tenir en l'edició anterior, o fins i tot l'aposta dels primers pressupostos. Hem estat repassant i l'aposta dels primers pressupostos va ser molt més important i, per tant, aquests 24 milions d'euros ens fan una miqueta curts. I, per últim, el tema de l'habitatge, que ja vam preguntar al ple ordinari del mes passat, també hem fet alguna pregunta per escrit, hem tornat a repreguntar alguna cosa i per nosaltres és un tema molt important. Hem anat reclamant des de l'inici del mandat més recursos pels ajuntaments i així s'ha anat fent en anteriors exercicis pressupostaris i, per tant, en aquest pressupost hem fet notar que creiem que caldria continuar apostant en dotar els ajuntaments de més recursos, especialment per poder fomentar el lloguer. Tampoc no és una competència dels ajuntaments, però continuem, com sempre, a ser la primera porta, la porta més propera a la ciutadania quan tenen problemes de difícil solució i d'urgent solució, i en aquest àmbit com els altres no ens queda més remei que posar-nos tots plegats les piles i per això, com sempre, des dels municipis se'ns reclama, se'ns reclama que la Diputació també ens pugui ajudar en virtut d'aquesta salut de ferro econòmica que té. I, per tant, aquests són els temes potser que més ens preocupen, però pensem que aquests pressupostos el que pretenen, a diferència d'alguna cosa que hem sentit, amb els seus errors i encerts i amb les seves prioritats, que pot ser que no siguin exactament les nostres, però que el que pretenen al final també és donar suport als ajuntaments petits, mitjans i grans de la demarcació. I nosaltres, com no podria ser d'una altra manera, ens volem situar en la possibilitat de, primer, de tenir-los, d'aprovar-los, de tenir-los i de donar suport als ajuntaments que, dit d'una altra manera, és donar suport a la ciutadania dels nostres municipis.